delicioso! Anche hanno preso Ah, che fan! Ara, Mamma, che fan! Fadi. Yara, che fan! Ven. Gracias, mamá, ¿te quieres? En la cantonada. Vale. Sí, te da. Hola, chiqueta. Come dius? ¿Qué es tú? Io sono un simple pirata che passava per así, però come ti do tingues por, tranquilla, chiqueta, come dius? Susi. Susi, hai che nome sbonichi, dimmi Susi, on vas? A dar una vuelta. A pegar una volta, che tens en la mà? Eixa lei che fa ruidet. Yo. Sì, con che res, amore, tens amore, son dinerets, no? Per què són? Com que no? Són per a comprar el berenar i jo tinc molta cara. Dóna'm esos diners. Per fi el pirata, cara amarga, va poder berenar. Vete d'aquí, que no vull veure. Fuig. Una chiqueta plorant. ¿Qué pasa, chiqueta? ¿Por qué plores? Que una vegada m'ha volgut a tenir la berenar. Què? Què dius? No pot ser això. I també, que anem a dir-ho de seguida. Anem fent aquí. Mare! Mare! Dic que sí. Què passa? Que m'ha volgut a tenir la berenar i me quedo sin berenar. Què? Què tinc? Qui? Una vegada allà. Anem a buscar-ho. Anem. Què fas aquí? Què has fet? Com que què fes? Jo tinc molta gana i volia berenar. Què fas aquí? Va regalar la filla. Sí, però perquè ella m'ha donat els diners, Sí. Perdona, chiqueta, però els diners, però no pegueu, que tornarem a bo. Què sent, cap per allà? Què passa? Anem a veure. No me pegueu més. Què passa? Per què plores? Pues perquè m'he quedat sense berenar i tenia molta gana. Què fem? Ui, jo que necessitem anar a berenar també. Val, i berenem tots junts? Vale, no diga. Vinga, digui, comenta-li. Vols vindre a berenar amb nosaltres? No estem enfadats amb mi. Bueno. No, si me demanes perdó. Perdona, te juro que no ho faré més. Ara ho necessito. Segur? Oh! Molt bé, i ara vaig a ballar amb ta mare. Tari.